La normalitat és la tònica dominant en la vaga general d'aquest dijous 29 de març a Alacant, que està tenint un seguiment desigual en funció dels sectors. L'ensenyament, grans empreses, transports o els serveis públics són els sectors on més s'ha fet notar l'aturada, amb seguiments molt majoritaris entre el 80 i el 99%, segons els sindicats, mentre que el xicotet i mitjà comerç ha obert en general al públic, tot i que amb molt poca afluència de compradors. No, en Alicante podemos hablar de un 60% del seguimiento de la huelga general del 29 de marzo, con seguimiento muy mayoritario en sectores como la enseñanza, en sectores como el transporte público, que es el que garantiza la movilidad de los trabajadores y las trabajadoras, en sectores de la recogida de residuos sólidos, de limpieza viaria, de transporte de mercancía, la propia estación de autobuses, es decir, ha sido muy alta en esos sectores. Després d'una intensa nit i matinada de piquets a empreses de serveis i polígons industrials, el matí ha començat amb 3 marxes que han recorregut la ciutat per acabar confluint davant la subdelegació del govern espanyol amb uns 3.000 manifestants. Els comerços del centre de la ciutat, oberts en la seva majoria, han tancat les seues portes al pas dels manifestants. Algo estaremos haciendo bien cuando los trabajadores y los trabajadoras cada vez más se unen a este movimiento de protesta y de exigencia de que esta crisis se tiene que resolver de otra manera. Avui era dia de mercadet a Alacant i també s'ha fet notar la jornada, amb menys comerciants del que és habitual i molt poc públic comprant. Situació similar a la que ha viscut el mercat central, on les tendes han obert majoritàriament, però sense clients. Sí, hay menos afluencia de gente. El público yo creo que tiene miedo a venir, como ha pasado en otras huelgas. Tampoco ha habido reparto, los proveedores tampoco han acudido. Incidentes no ha habido ninguno, es todo normal, pero sí que hay menos, pero muchísima menos afluencia de gente. Al mercat, per cert, s'ha viscut un dels pocs incidents de la jornada, ja que alguns comerciants han increpat els manifestants. Quan ha passat la nostra marxa, insultamos i provocamos. I així sí que volem deixar-lo clar que aquestes persones s'han de donar compte de que viuen de lo que viuen i viuen dels salaris cada volta menguants dels treballadors i les treballadores. Els sindicats han xifrat en un 60% el seguiment de la vaga a Alacant, ja que esta vesprada esperen una gran afluència de manifestants a la protesta convocada a les 6:30 de la vesprada a les portes de Renfe.